Bon dia, ja poden anar seient. Moltes gràcies. Bé, comencem la roda de premsa en la qual es presenten oficialment les 5 candidatures d'aquestes eleccions musicals del 2023. Moltes gràcies per ser aquí. Com saben, ja es pot votar a la recepció de l'Escola de Músics. La Magalí els ajudarà amb el que calgui i els explicarà com funciona. Bé, sense més preàmbuls, passo la paraula als representants de les 5 formacions que es presenten a l'Alcaldia de la Música. Bon dia, candidat pel Partit Obrer Unificat Musical. Quins objectius persegueix la seva formació? Des del PUM exigim que totes les notes siguin iguals, és a dir, que totes les notes estiguin equidistants, per tant hi hauria tecles negres entre totes les tecles blanques, i això ens permetria ignorar les tonalitats, perquè al cap i a la fi, avui en dia, quasi totes les cançons estan en do, perquè és la tonalitat més fàcil. Però nosaltres no volem això, perquè volem que totes les notes siguin iguals. Pels noms de les notes posarem colors. Si fem números, clar, l'1 és més important que els altres, i els colors, com que és una cosa molt subjectiva, doncs és més equalitari. Volem fer xifrats fàcils. Si tu barreges 2 acords, es barregen els colors. Així de fàcil. Clar i simple. Igualitari per tothom. I com diuen des de la nostra sucursal, ximpum. Ximpum, comencem bé. Bon dia, candidata pel Partit Blues. Què ens proposa la seva candidatura? La idea principal que persegueix Blues es basa en la facilitació de la lectura i l'aprenentatge musical. Amb les noves tecnologies ja no fem ús de les partitures, per tant, vull erradicar l'ús de totes les partitures a totes les institucions musicals, sumant l'erradicació de l'ús quotidià dels ritmes. Deixem-nos de complicacions, negres o blanques, massa dificultat, que tot es basi en improvisació. El jazz ja ens ho va dir. Qualsevol nota pot ser una sèptima menor, una novena, una quarta disminuïda. Oblidem les antigues idees i evolucionem. Deixem de dividir i centrem-nos en lo important, viure i gaudir de la música. Per no voler partitures, molts papers veig al seu faristol, però bé. Bon dia, candidat per ESB. Expliqui'ns què volen dir aquestes sigles i quina ideologia defensen. ESB, eliminar sostinguts i bemolls. No trobeu que és molt complicada l'harmonia, que has d'estar molts anys practicant? No creieu que hauria d'estar a l'abast de tothom? S'hauria de simplificar. Així, tothom podria aprendre harmonia en una sola setmana. Hauríem d'eliminar totes les alteracions, sostinguts i bemolls, i en qualsevol acord, sigui tríada o quatríada, eliminar-los i reduir radicalment l'harmonia. L'harmonia estaria limitada a les notes de l'escala diatònica i als acords més grans i menors de la tonalitat corresponent. Això donaria lloc a una música molt predictible i avorrida. Però recordeu, podries aprendre música en una sola setmana i estaria a l'abast de tota la galàxia. Trieu ESB, la forma inaudita. Per inaudites les retallades que proposa. Bon dia, candidata per EBI. Quines idees hi ha al darrere d'aquest partit amb nom de sushi? El meu partit polític consisteix en eliminar tots els baixos dels acords i reduir les inversions, per tal que les inversions només s'utilitzin quan realment són necessàries i que els baixos no variïn, ja que sona tot molt semblant i a l'hora de treure els temes d'oïda pot resultar molt confús i molt més difícil. Eliminar la classe baixa, reduir inversions, em sembla que ja veig per on va. Bé, i per acabar, tenim la candidata per Trenot. Bon dia, què ens planteja el seu programa electoral? Posem les coses fàcils. Trenot és un partit que té com a objectiu eliminar la quarta nota dels acords. Trenot, 3 notes. Si són de 2, millor. I així, facilitar l'estudi. La llei del mínim esforç. Vamos! El Trenot acabaran tots plegats, aquest pas. Bé, doncs fins aquí la roda de premsa. Moltes gràcies per haver vingut. En els propers dies tindrà lloc el gran debat
que serà televisat per totes i tots vosaltres. I bé, segueixin les xarxes de l'escola per estar al dia de tota la informació. Que tinguin molt bon dia.